Goma d'isquèmia cama. La goma d'isquèmia cama es fa servir per intervencions quirúrgiques de traumatologia per exsanguinar un membre. Es necessitarà una vena de 10 centímetres. Les seves bosses de paper mist perquè aniran a 120 graus a material goma. La seva goma, que com hem dit va a 120 graus, les estissores. També farem servir les seves tires reactives i l'etiquetatge amb el seu codi de barres. Agafem la goma d'isquèmia que està subministrada pels quiròfans i fem unes mides de 50 centímetres i 1 metro. Desenrotllem la goma d'isquèmia. És una goma de cautxo d'uns 10 centímetres d'ample. Hem de desenrotllar-la sobre les marques que prèviament hem fet a la nostra taula o posto de treball a 50 centímetres i a 1 metro. Desenrotllem fins a 1 metro. Tornem a desenrotllar sobre si mateixa tenint molt de cura de que no caigui, perquè se li atareix tota la brutícia del terra. Hem de tornar una altra vegada un metro més i mig. En total seran 3 metres i mig. O sigui, tallem hem anat i tornat 3 vegades i una vegada més per fer els 3 i mig. Ara agafem la vena gasa i la hem de posar al mig de la goma, de forma que creï una pel·lícula entre goma i goma perquè no quedi aterida entre si. Recordem que va a 120 graus material cautxo o goma. Hem de posar la vena al mig i fer un rodet. L'enrotllem sobre si mateixa amb la vena gasa al mig. Hem de tenir molt de cuidado que no s'arrossegui pel terra, perquè té una facilitat molt gran d'aterir tota la brutícia del terra. Una vegada enrotllada, hem de tallar la vena gasa i amb això ja la tindríem feta. L'enrotllem amb cuidado i agafem la seva bossa i una tira reactiva, dobleguem la bossa i posem la seva etiqueta amb el codi de barres. Això és una unitat de goma d'isquèmia i 10 unitats formarien una cistella de gomes d'isquèmia cama.